En primer lloc s'interpretarà el pasdoble Paco Marín, amic i mestre. La banda d'Albal té l'honor d'estrenar avui esta obra composada per José Luis Obrer Valero, al seu mestre Francisco Marí, professor de trompeta de la nostra Escola de Música i de l'Orquestra de València. El seu alumne, José Luis, té molt bon record d'ell, dels anys que el va tenir com a mestre. Per a ell va ser una etapa inolvidable, en la que els dos van començar una gran amistat. Ha volgut deixar constància en la composició d'un pasdoble amb el nom del seu amic, pensant que és el millor que li podia dedicar. A més, conté un solo de trompeta que esta nit tocarà el mateix mestre Francisco Marí. I com cal en el protocol d'estrena, i per a fer homenatge al seu professor, José Luis Obrer Valero farà entrega de la partitura al nostre director. Un fort aplaudiment per a ell.